ens van dir que era escriure un conte i que aquest conte es presentaria un concurs i després el guanyador o guanyadora, la Pilarín Vallès, que és una il·lustradora molt famosa, il·lustraria el teu conte i el posaria en un llibre de la seva col·lecció. A mi quan em van dir que era sobre les malalties, vaig pensar en la meva tieta. La meva tieta es diu Raquel i des de petita, des que tenia 3 anys, té poliomielitis a la cama esquerra, que és una malaltia viral que afecta principalment el nervi. Com fent-li una mica d'entrevista a la meva tieta, vaig anar agafant les idees i vaig representar la seva història des que va néixer l'any 1960 fins avui. La cosa concreta és que ella mai ha dit que ella no podia fer alguna cosa, que sempre ella s'ha vist igual que els altres i els altres l'han vist igual. Jo tenia una mica d'avantatge perquè, clar, portava anys ja sabent una mica, però em va costar més o menys una setmana enterar-me de totes les coses perquè és molta història, ja té 50, pels 50 anys. I després va ser com unes 2-3 setmanes que vaig anar escrivint amb les idees que ja m'havia donat. Jo al principi no ho sabia. Vaig entrar a la classe i tot el món m'estava mirant i jo no sabia què passava. I vam veure el vídeo dels premis, de quan ho van dir. I doncs ja em vaig assabentar perquè ho deien i tots em van felicitar i la meva professora no m'ho va dir. Vaig passar-ho molt bé aquell dia, molt contenta. A mi la veritat em sembla molt bé que hagin fet aquest tema. M'interessa que els nens sàpiguen que no només estan les persones que poden caminar bé, que veuen i tal, també n'hi ha altres persones que tenen dificultats. És una manera d'expressar com es senten ells i com ho afronten i com ells lluiten i que la gent ha de saber-ho també i ha de col·laborar i totes aquestes coses.